Hola, em dic Rejana i soc de la banda del veïnat. Vinga, som-hi! Per a mi la banda del veïnat és una escola que fa música per als nens que vulguin tocar instruments, però que no tenen de tenir vergonya, que tenen de sentir-se còmodes per tocar més bé, perquè si tens molta vergonya no pots tocar i tens molt de nervis. Aquestes classes han consistit en practicar cançons per audicions i orquestres. Hem anat al teatre i farem com una videoconferència per a la de Barcelona. Ens han ensenyat 3 cançons, una de Nadal i 2 de Ed Days a Week i Alligator Bugle, que són les que hem fet avui. Hem après cançons noves, notes noves, per poder fer-les i tocar-les totes junts. Jo toco el trombó i és una mica complicat perquè si no te surten bé les notes significa que no es practiquen i tens de practicar fins que te surt bé la nota. 1, 2, 3, 4, 1. Els meus amics me diuen que els ensenyi el meu instrument i quan els ensenyo me diuen que mola. És una mica difícil tocar el trombó perquè necessites practicar, però no ho pots fer directament. Si vols tocar ho has de practicar-lo bé. He après cançons, com tocar el saxo. El saxo és una mica complicat perquè tens que posar les mans en uns llocs indicats i tens que bufar no molt fort ni molt fluix, sinó entremig. Els meus amics em diuen felicitats, Rejana, jo també volia tocar, però intentaré fer-lo algun altre dia. Jo els dono ànims. La meva família, el primer dia que han vist aquest instrument, han començat, uau, Rejana, m'agrada molt, jo també vull tocar aquest instrument o instruments, m'agrada molt. Me diuen, és difícil, jo li dic una mica, però tens d'esforçar-te molt perquè ho puguis tocar. Per mi estar a una banda m'agrada perquè així puc tocar els instruments amb més gent. Amb els de la banda som amics, en el menjador mengem tots junts els de la banda. La banda del veïnat és com estar amb els amics que també estan a la banda i fem més coses de música. Quan toco música em relaxa i és com si estigués en un altre lloc diferent. El que m'agrada més d'estar amb la banda del veïnat és que puc estar amb els meus amics, els meus professors i podem tocar tots junts. Quan sigui gran m'agradaria seguir amb la música per ensenyar als nens que si els agrada molt la música, que segueixin endavant per tocar i no se quedeixin endarrere
amb por i que no, perquè si practiquen molt amb l'instrument que podran ser músics i sabran tocar els instruments. Quan sigui gran a mi sí que m'agradaria continuar tocant, perquè per a mi m'ha agradat molt així de petit i de gran voldria continuar tocant el trombó. M'agradaria que tothom segueixi els seus somnis de fer música, instrument, tocar el que vulgui, perquè si no volen, si li dona por, mai seguiran els seus somnis i se quedaran endarrere i miraran els seus amics i dirien jo volia tocar un instrument però tinc por. I si li agrada la música, com fem nosaltres, que s'animi a fer música, que no s'ha quedat endarrere.